Enlloc, un asteroide enmig del no-res. Abans, molt abans de l'abans i fins i tot molt abans d'aquell abans, no hi havia primavera. De fet, tampoc hi havia hivern, ni estiu, ni tardor, i res del que ara els nostres ulls poden veure. Abans hi havia el no-res. Bé, de fet no és ben bé així. Abans hi havia un petit asteroide que es deia Enlloc. Ja veieu quin nom més estrafolari. Enlloc. Però no us heu d'estranyar perquè, com que fora d'enlloc no hi havia res més, els seus habitants, o millor dit, el seu habitant, no podia anar enlloc. Així doncs, enlloc hi vivia un petit ésser viu anomenat... Ara que hi penso. Aquell petit ésser viu no tenia nom perquè ningú no li havia posat. Així és que deixaré que vosaltres li poseu un nom. Cada cop que soni la campaneta haureu de dir el seu nom. Seguim, doncs. En aquell asteroide hi vivia més content que un gínjol i amb poca feina per no dir gens, i contemplant el no-res. Un bon dia, però, va passar un ventet molt suau per aquell asteroide sense que el pogués veure. De fet, tampoc nosaltres veiem el vent, però sí que el notem. Doncs això és el que li va passar a Va notar una cosa estranya que li tocava la cara, com una carícia, i res més. Temps després, i ara no us puc dir si van ser dies o anys, perquè en aquell asteroide no hi havia temps. Va tornar a notar una altra cosa, una mena de cuissor estrany als ulls, com si alguna cosa bullís al seu de dins, i en acabat va sentir que li regalimava galtes avall un líquid dens d'un gust molt estrany. Tots vosaltres em direu que allò que li va passar era simplement que plorava. Potser segurament degut a un encostipat produït per aquell cop de vent que temps enrere havia notat. Però mai no havia tingut un encostipat. Ni tan sols sabia que era un encostipat, i menys encara que allò que li sortia dels ulls eren llàgrimes. El cas és que, per primera vegada, va tenir la sensació de descobrir alguna cosa. Tant i tant li van agradar les seves llàgrimes que va decidir passar-se la major part del temps plorant. I, és clar, el seu asteroide es va començar a omplir de llàgrimes i més llàgrimes fins no deixar cap racó eixut. Això no li importava. Al contrari, s'ho passava d'allò més bé xipollejant dins les llàgrimes com quan nosaltres saltem dins un bassal. El cas, però, és que, en fer-ho, els esquills de llàgrimes sortien projectats lluny de l'asteroide de manera que, en el no-res, es van començar a formar milions i milions de gotes de llàgrimes que flotaven i anaven en totes direccions. No va trigar a adonar-se que les gotes, en comptes de tornar a caure damunt seu, s'enlairaven més i més amunt i que quan miraven l'aire amb els seus ulls brillants, aquella munió de gotes que sortien projectades des de l'asteroide guspirejaven dins la negror del no-res. Va tornar a passar un munt de temps i va tornar a passar de nou per l'asteroide aquell ventet que havia encostipat Aquest cop, però, l'efecte que li va produir va ser tot un altre. Una mena de pessigolleig a la nàpia, com quan a nosaltres ens fan pessigolles al nas amb una ploma. I heus ací que aleshores va fer un esternut de 1000 dimonis. I quin esternut, valga'm Déu! Va ser tan fort i tan potent que enlloc l'asteroide on vivia es va fer amb 1000 bocins que es van escampar pel no-res. Del que va passar després us en podeu fer una idea. Un d'aquells bocins va esdevenir la Terra i els altres, segurament, altres planetes.
i un bon grapat d'aquelles gotes que havien sortit projectades del lloc i que voltaven pel no-res, rodejaren la terra per a protegir-la, esdevenint el que ara anomenem cel. De primer la terra era encara negada per les llàgrimes d'en... A poc, però, començaren a emergir petits turons que esdevingueren muntanyes, illes i continents, i a la terra germinaren les llavors que s'amagaven en aquell bocí d'enlloc. I dins les llàgrimes que ara eren mars i oceans, sorgia la vida en forma de petits animalons que a poc i amb el temps poblaren les aigües i la terra. I ara em preguntareu què se'n va fer d'en... Doncs encara hi és, però el cas és que no ha decidit quedar-se en un lloc fix, sinó que volta per l'univers escampant llàgrimes i creant nous mons amb els seus estornuts. I les nits estelades, sobretot pels vols de juliol, el podreu veure al firmament, com va d'un lloc a l'altre, deixant al seu pas una estela de llàgrimes. És allò que temps després algú va anomenar les llàgrimes de Sant Llorenç.